unes ovelles discutint-se, un grup de nois i noies amb una pregunta i un grup de científics a punt de glaçar-se els peus. Comencem! Faraday, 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 Faraday. Per fi he vingut a una granja d'ovelles. En una granja d'ovelles segur que no trobo a ningú i podré relaxar-me. Un grup de nois i noies. Hola, hola, què tal? La Rita, la Lavern i en Bruc són superamics i tots tres van a l'escola La Pedra Dreta. Els hi agraden els entrepans de pernil i formatge, anar a buscar bolets i fer experiments científics. Què deuen estar fent? Estàvem mirant les ovelles i ens preguntàvem una cosa. No m'ho diguis, no m'ho diguis, ja ho sé. Si les ovelles, quan se'n van a dormir, compten ovelletes o personetes. No, va, va, és broma, digues, digues. Ens preguntàvem si les ovelles estan més calentes amb la seva llana o nosaltres amb l'anorac. Molt bona pregunta! Àlex, tu què en penses? Home, jo crec que la llana abriga més. I tu, Rita? Jo crec que els anoracs. I tu, Bruc, de quina part estàs? Jo no ho sé. Podríem fer un experiment per provar-ho. Ben pensat! Doncs ja podeu començar a experimentar amb tots els materials. Ei, Faraday! No te'n vagis! Què voleu? Que ens ajudis! Jo que volia gaudir d'una estoneta sola amb les ovelletes. Va, aniré a buscar els meus amics. Fins ara. Adéu, adéu, adéu. Mireu, mireu que m'he comprat un superabric de plomes per no passar fred enlloc. Jo vaig molt a la muntanya i crec que el millor són els abrics sintètics. Què dius? El millor és portar 1000 capes de cotó. Jo les porto. A mi m'han dit que les plomes eren el top. No en teniu ni idea. El millor és portar una bona capa de cautxú, com aquest neoprè. Sempre baixo bé a les profunditats i allà sí que fa fred. No, no, doncs jo copio la meva iaia i sempre porto mitjons de llana, perquè així tinc el cos ben calent. Diuen que el fred entra pels peus. Home, va! Mireu-los, tots cinc formen la colla científica, un grup de científics disposats a tot per ajudar-vos a resoldre els vostres reptes. Per ser Irene, què estàveu fent? Doncs estem mirant quina és la roba que abriga més. Interessant coincidència, perquè un grup de nens i nenes m'han preguntat què abriga més, la llana o un anorac, i necessito l'ajuda de tres de vosaltres. Jo m'hi apunto. Jo vull saber la resposta, així que també. Jo també. Doncs jo em quedaré aquí fent experiments amb diferents tipus de roba. Ah, i jo faré experiments amb fred i calor. Molt bé! Doncs va, som-hi! Hola! Com esteu? Som aquí! On sou, ovelletes? En Faraday ens havia dit que vindríeu. Exacte, venim a experimentar com estar ben calentonets i us hem dut un munt de material per fer-ho. Farem tot el procés d'un experiment complet. Nosaltres us ho ajudarem en tot moment, però sereu vosaltres que amb el material que us hem dut pensareu i construireu el millor abric. I com que nosaltres som tres, si us sembla bé farem tres grups. I esteu a punt? 1, 2, 3, Faraday! El fred i la calor són els protagonistes del repte d'avui i també d'aquest experiment. Aquí tenim un aquari amb aigua a 25 graus i ara hi afegirem aquests dos pots de vidre. Un té aigua a 80 graus i colorant vermell i l'altre té aigua a 0 graus i colorant blau. A veure què passa. L'aigua freda, la blava, baixa perquè té més densitat que no pas la vermella, la calenta, que puja perquè té menys densitat. Un lloc on això es nota molt és l'aigua del mar. A mesura que ens submergim, l'aigua està cada vegada més freda. Ho podeu comprovar a la pròxima capbussada. La raó de tot plegat és que quan escalfem l'aigua o l'aire, les molècules es mouen més i aquesta agitació tèrmica fa que la distància augmenti. Al augmentar la distància, la densitat baixa. Encara que no ho veiem, els fluids estan en constant moviment i amb aquest experiment tenim un exemple perfecte. Faraday, ja tenim la llana llesta! Doncs et sap greu, però per començar no la farem servir. Farem un experiment com al laboratori. Començarem amb un matràs, un Erlenmeyer com aquest. Aquest és per tu, Oriol. L'omplirem amb aigua calenta, aquest és per tu, Mar, i després l'haurem de protegir amb algun material aïllant perquè perdi la calor el més a poc possible. A més, avui farem servir una visió infraroja. Mireu! La temperatura tindrà colors. El color vermell és el més calent, esclar. Això sí, recordeu que només teniu 60 minuts. 60 minuts per fer l'experiment. I comencen ara mateix, som-hi! Ja estan pensant un munt d'idees. I vosaltres, Oriol, com ho porteu? Com tenim dues hipòtesis i no tenim temps de fer-les totes, n'haurem de decidir una. Per tant, a veure què pensa l'equip. Decidir plegats és fonamental per la viabilitat d'un projecte. Em sembla que ja ho tenen. Vosaltres sereu l'equip fusta! Què tal, Mar? Vosaltres ja heu trobat la inspiració? Sembla que nosaltres ja ho hem decidit. Farem servir l'alumini. M'agrada! El paper de plata no sé si serà el més bon aïllant, però segur que és el més llampant. Vosaltres sereu l'equip alumini! Ens falta l'últim equip, l'equip de l'Àlex. Nosaltres estàvem d'acord des del principi i tenim un material boníssim. El plàstic, concretament el plàstic bombolla. I una de les coses bones d'aquest material és que es pot reciclar. Mira, jo avui l'he agafat del laboratori. No era de ningú. Algú ha vist el plàstic bombolla que tenia per guardar aquest matràs, que és molt delicat? Gran pensar d'equip. Lleuger, reciclable i amb molt d'estil. Vosaltres fareu l'equip plàstic! Avui en dia la tecnologia per no passar fred ha evolucionat moltíssim, però l'objectiu i la ciència que hi ha al darrere continua sent la mateixa que fan servir les ovelletes des de fa milers d'anys. Equips! Darrers segons per acabar l'experiment. Afanyeu-vos per fer els últims retocs i comprovar quin és el material més aïllant. 5, 4, 3, 2, 1... Temps! Mans en l'aire, tothom, mans en l'aire. A Catalunya tenim un clima temperat. Bé, no sempre i no a tot arreu, però certament hi ha d'altres llocs del planeta on les temperatures són més extremes i molt més baixes. Com per exemple a l'Antàrtida. Però inclús en indrets molt freds també hi viuen un munt d'animals. Parlant d'animals, la pregunta: quin animal creieu que és el rei del fred i aguanta millor les baixes temperatures? Tres opcions: l'ós polar, la llebre àrtica o el pingüí emperador. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Us deixo pensant una estona. Vigila, perquè en aquest aquari tenim aigua a més de 60 graus. És aigua calenta. Ara el que heu de fer és agafar les vostres gerres, omplir-la amb aigua calenta d'aquest aquari i posar-la dins dels vostres matrassos. Va, som-hi! A més, tindrem un matràs de referència, sense cap aïllant, però amb la mateixa aigua. I aquestes ulleres infraroges que no fallen. Home, jo crec que és molt xulo. Espero que guanyem. I vosaltres què en penseu? Quin creieu que és el material més aïllant? Les ovelles ho tenen claríssim. Mireu-les! Mireu-les, que calentones que estan! Fusta, alumini o plàstic bombolla? Equips, és l'hora de comprovar els resultats, però primer veiem què marca el nostre matràs sense cap tipus d'aïllant. 38,1 graus. Equip fusta, esteu preparats? Sí! Doncs la vostra temperatura és de 39,9 graus. No està gens malament. Equip alumini, esteu preparats vosaltres? Sí! Doncs la vostra temperatura és de 43,2 graus, molt rebé. I finalment falta l'equip plàstic bombolla. Mirem quina és la vostra temperatura... 51,3 graus, molt rebé! Sí, Faraday, el nostre equip ha guanyat, però ningú duu jerseis, jaquetes fets de plàstic de bombolles. Molt ben observat. Per què penseu que el plàstic bombolla no es fa servir per abrigar? Perquè es trenca. Perquè no és còmode. Perquè no és transpirable. Aleshores, quines propietats creieu que ha de tenir una bona jaqueta? Ha de ser còmode. Que es pugui teixir. Que no es trenqui. Un moment. A vegades, per aconseguir la millor opció, cal sumar dos o més elements. Amb els metalls, per exemple, quan els barregem, diem que tenim un aliatge i el metall final té unes propietats força diferents de les dels inicials. Per exemple, Emilio Herrera va dissenyar fa gairebé 100 anys un vestit pels pilots que volien pujar amb globus aerostàtic a 20.000 metres d'altura. Allà dalt fa un fred que pela. La temperatura és de 79 graus sota zero. La pressió és molt baixa i costa respirar. A més, la llum del sol és molt agressiva i si no ens protegíssim, més que posar-nos morenos, ens cremaríem la pell. La solució va ser un vestit amb tres capes, una de llana, una de cautxú i una de metàl·lica. Per desgràcia, aquell vestit no es va arribar a fer servir mai. Però 30 anys més tard va servir d'inspiració per a la NASA, per fabricar els vestits dels astronautes que van arribar a la Lluna. En conclusió, aliar-se per sumar bones idees o fer servir diversos materials sempre és una bona opció. Recordeu tres coses importants. Primer, que l'aïllament no només depèn del material, sinó també de la quantitat de material. Per això, a la següent ronda pesarem el material i tots hauran de pesar el mateix. Mig quilo. Companys, espereu un segon, perquè pel laboratori m'he trobat aquest tros gegant de gel que no era de ningú. El podríem utilitzar. Àlex, però quan es desfaci se'ns mullarà tot el material i encara ens encostiparem, no? El podem posar dins d'una bossa de plàstic. Millor. No us ho creureu, però... Has trobat en el laboratori? Alguna cosa que no era de ningú. Efectivament, m'he trobat aquest aquari de vidre. Faraday, ens has dit que ens diries tres coses, ens falten dues. Cert. La segona cosa és que competirem contra la llana. I la tercera és que no farem servir matrassos. Aquest cop farem servir els peus descalços dels nostres científics. Ho voleu fer sí o no? Doncs va, tot per la ciència, som-hi! Els equips estan treballant a fons amb les noves idees. L'objectiu és el mateix, però ara les condicions són més restrictives. Jo crec que la llana serà més aïllant si la desfiles. Depenent de la raça, una ovella pot produir entre 1 i 3 quilos de llana a l'any. Però per què la llana abriga més que altres materials naturals, com el cotó o la seda? La clau és que la forma arrissada de les seves fibres permet que es formi una cambra d'aire, és a dir, l'aire queda atrapat fent d'aïllant del fred exterior. A més, la llana és hidrofòbica, és a dir, que repel·leix l'aigua, cosa que fa que no només sigui un bon aïllant, sinó també molt confortable. Jo faria servir les boles més petites. El poliestirè expandit és molt habitual, tant per aïllar edificis com per transportar el peix fresc del mercat. Com la fusta o el suro, és un material molt aïllant, però a més és lleuger, és econòmic i se li pot donar qualsevol forma. Però, compte, com tots els materials sintètics té un gran inconvenient, no és biodegradable. Per tant, si acaba a la natura pot trigar més de 500 anys a desfer-se. En canvi, si el reciclem, es pot reciclar fins al 100%. De vegades els experiments no surten a la primera i cal insistir, cal perseverar. Però sembla que ja finalment ho han pogut tallar. Boles i més boles. Llana, molta llana. Ep, que no veig res! I uns anoracs trossejats. Tot a punt per descobrir quina és la millor opció, però abans és l'hora de respondre la dada supercuriosa. I vosaltres, què en penseu? Quin animal és el rei del fred? Doncs la resposta correcta és... Redoble, sisplau. Hi ha redoble? No passa res, ho farem als peus. I la resposta correcta és... el pingüí emperador. Aquest animal té una capa de greix seguida per una capa de plomissol que reté la calor i, a més, hi té una malla de plomes impermeables. Gràcies a aquestes tres capes pot viure a temperatures de 62 graus sota zero i suportar vents de 190 km/h. I el més increïble, el pingüí emperador manté una temperatura corporal constant de 38 graus centígrads. Increïble! Equips, ara sí que ja ho tenim tot a punt. Només cal mirar la temperatura dels vostres peus. Per això, nois, noies, ajudeu-los a aixecar les cames i vosaltres ensenyeu-me la planta dels vostres peus, que no estan gaire calentes, però els vostres culs sí. Molt bé, ara el que farem serà posar els peus dins dels aquaris. Perfecte. I tenir-los durant 30 minuts. Recordeu que a la part de sota dels aquaris hi ha un glaçó gegant. Els materials sintètics, com el plàstic, no són biodegradables i per això és clau reciclar-los. Si teniu Porexpand per casa, d'algun electrodomèstic o d'una safata, l'heu de llançar al contenidor groc per tal que pugui tenir una segona vida. O també podeu fer un experiment com aquest. Per fer-lo, heu de posar Porexpand en acetona. L'acetona és el líquid que utilitzem per tal de treure l'esmalt de les ungles i el podeu trobar a qualsevol drogueria o supermercat. Si us fixeu, el Porexpand ocupa molt menys espai. Això és perquè més d'un 95% d'aquest material és aire i al dissoldre'l, aquest aire desapareix. El resultat és aquest moc. Separeu l'acetona que sobra. Per això us pot anar bé una cullera. I ara el moc el poseu a un motlle de plàstic, de silicona o de metall. No ho poseu gaire perquè això triga moltíssim en assecar-se. Ara, paciència. L'acetona s'ha d'evaporar i el Porexpand s'ha d'endurir. Això pot tardar dies. Un cop estigui sec, l'heu de desemmotllar i us quedarà aquesta peça de plàstic. És molt dura i la podeu pintar amb els colors que més us agradin, amb pintura, amb retoladors, com vulgueu. Fins i tot us podeu fer un clauer. Ara sí, és el moment de treure els peus de l'aquari ple de material aïllant i de comprovar amb la càmera tèrmica quin és el que ha mantingut millor la temperatura. L'Àlex, a veure, els peus de la Mar i de l'Oriol. Vigila, Oriol, aixeca-los una mica més, sisplau. Però no caiguis! Aixequem-los una mica més. Fem la resta entre... Ahà, perfecte. Entre els dos valors i em sembla que ho tenim claríssim. El guanyador és la llana! És el material que ha fet que la temperatura dels peus de la Mar baixés menys temperatura. Moltíssimes felicitats, ovelles! Sou les guanyadores d'avui!